La plataforma de lloguer turístic Booking sol·licita als seus clients totes les dades fiscals dels pisos que oferta i també quants doblers cobren per les transaccions. Ho fa per complir amb la normativa de l'agència tributària que és vigent des del mes de gener. Booking és la segona pàgina en nombre d'usuaris per darrere d'Airbnb i envia un requeriment als seus clients per sol·licitar les dades de titularitat dels pisos abans de dia 24 de juliol, abans de demà. En cas que no ho facin, podrien veure com donen de baixa els seus immobles. La Federació Hotelera demana controls per acabar amb els pisos que es lloguen sense llicència a través d'internet. El requerimiento que se ha hecho es a efectos fiscales y el mismo grado de cumplimiento se debería hacer sobre la obligación de tener, de solo publicitar establecimientos con autorización turística, cuestión que no ocurre. A ver si el gobierno o el Consejo Insular de Ibiza son tan diligentes como Hacienda.